Els Mossos d'Esquadra, complint ordres de l'Ajuntament de Barcelona, estan desallotjant el Centre Social Autogestionat Can Vies, històric edifici ocupat des de 1997, exemple de resistències i bressol de lluites. Amb l'autogestió i l'assemblearisme com a principals eines, representa el model de barri amb el que el poder vol acabar. Defensem aquest espai, que són molt més que quatre parets. Cridem a la resistència i a la solidaritat amb les persones que ara mateix estan resistint a l'interior. Els nostres somnis. Concentració ara mateix davant de Can Vies. Defensem Can Vies al carrer.